soc la Míriam, l'assessora de lloguers d'Espígol, i avui us ensenyarem l'obra nova del carrer del Migdia. Tenim pisos de 70 i de 65 metres quadrats, com veieu, amb un gran vidre que dona casernes, el menjador cuina americana, amb una illa per poder posar cadires i per poder menjar. Com veieu, els pisos estan encara per mig acabar, encara els hi queda acabar de col·locar coses, però a mitjans de novembre ja estaran acabats. Aquí tenim un dels banys. Aquí hem fet un tancat per posar el que és rentadora i secadora, tenim també la caldera. I llavors les dues habitacions. Com veieu, són molt amples i donen vistes a l'altre costat del migdia. Els pisos tenen aire condicionat i calefacció elèctrica. I també tenen calefacció en gas. I això és tot. Si voleu demanar més informació, no dubteu en trucar a Espígol. Moltes gràcies.